Menorca Pulsar és un projecte que hem engegat amb en Jorge Fernández Albay i jo, Carlos Gomila, que són dos pintors que vivim a Menorca. I aquí a Menorca tenim poques oportunitats per entrar en contacte amb artistes internacionals. Hem de sortir fora, entrar en contacte amb ells. I el que hem fet és portar-los a Menorca i fer una activitat on reunim alumnes de tot el món per tenir una convivència amb aquest artista. Aprendre amb ell i també fer convivència amb ell. Triam llocs que són emblemàtics, que són representatius del que és l'essència de Menorca, que són tranquils, allà on es pot fer un retir, diguem, pictòric. Venen aquí una setmana, conviuen, estan amb l'artista i aprenen un munt. Decidimos venir con una amiga, decidimos venir a Menorca Pulsar porque nos gusta mucho el tipo de cursos que hacen, siempre los seguimos. Yo vengo desde Pamplona y bueno, me parece muy interesante el artista que han traído. Costa es un tío de primera línea y nos apetecía probar. I'm an assistant of Kosta Dvoretsky, who is a world-class famous painter. We came to this workshop a week ago, and this has been one of the most fantastic experiences in my life. I've heard the same from all the participants. The reason being is that Carlos and Jorge, they created something that is absolutely unique. Jo soc autodidacta i, clar, necessit absorbir tot el que pugui per formació personal, per la meva obra. I hi havia una oportunitat d'anar a estudiar fora, als Estats Units, però ni per temps ni per la meva feina, que és fer pintura, no m'ho podia permetre. I tinc una vida molt còmoda també a Menorca i vaig preferir portar els professors aquí. Are you saying? Thanks. No. I appreciate it. No, I mean, it's just... You're a guest. La meva obra és figura humana, pinta en grans formats i necessites una formació molt estricta de figura humana. I la formació pots aprendre a pintar per lliure, el que passa és que arriba un punt en què necessites absorbir l'experiència de pintors que són molt millors que tu, que et donin una assessoria, que siguin els teus consellers, que siguin mentors. I vaig fer venir aquí els millors mentors que se'm van passar pel cap i des de 2016, que vam encetar aquest projecte, jo personalment he notat un salt qualitatiu perquè he pogut incorporar coses que només per formació autodidacta no hagués pogut assolir.
El tipus d'alumne que ve és molt variat. Hi ha des de professionals que venen a perfeccionar la seva tècnica fins a aficionats que volen començar a entendre com funciona. I hi ha una mescla enorme. Hi ha gent d'un nivell i gent amb un nivell més modest. El que cerquen és trobar gent com ells d'arreu del món i cerquen conviure amb el professor per fer-li preguntes més enllà del que són els seus mètodes acadèmics. I ens arriba gent de tot el món. En aquesta edició han vingut 14 persones procedents de Rússia, de Tailàndia, dels Estats Units, de Sud-àfrica, d'Iran, d'Espanya també. Vamos, que és una crida que es fa a Menorca internacional. Pues el taller todos los días tenía una estructura similar, aunque bueno, los 2 primeros días se hacían encajes cortos de distintas poses y los 3 últimos días ha sido una pose larga. Desde ese punto de vista ha sido distinto los 2 primeros días que los 3 últimos, pero en cuanto a estructura de trabajo ha sido parecida porque Costa todos los días ha hecho una demo a la mañana y otra demo a la tarde. Y nosotros, después de estar viendo una hora más o menos como él pinta, hemos intentado reproducir lo que él hace. Cuando vienes aquí realmente te enfrentas con algo que realmente no haces, porque la forma de pintar de cada pintor es distinta y la forma de hacer de Costa no es la que nosotros habitualmente hacemos, donde yo estudio. Entonces he aprendido muchas cosas, porque te saca de tu zona de confort y te rompe los esquemas. Y entonces aprendes mucho, porque sales de ahí, de lo que habitualmente haces. Cursos de pintura n'hi ha moltíssim per tot el món, són tots iguals. Hi ha un procediment acadèmic que s'ha de seguir, hi ha uns mètodes. I aquí el que fèiem és agafar un artista perquè no ja ensenya pintura, sinó que comparteixi la seva experiència com a artista, que és diferent, i també ho propiciem tot, ho posem tot a disposició perquè l'artista entri en contacte amb gent com ells, és a dir, gent de per tot el món, i puguin conviure amb l'artista. És com tenir una setmana amb el teu ídol. Estàs passant temps amb ell, fas copes amb ell, fas el cafè amb ell, dines amb ell. Sleepy? You need car? Everybody needs car. How's your head? Is it all right? I'm so surprised. Really? Yeah. That's good? Yeah. Okay. So surprised. First of all, you have access to masters whom you wouldn't have access otherwise. And they share the sacred information, the technique, the know-how. And so, of course, you go with the masters that you want to learn from. So this is a unique opportunity to meet people whose work you really respect. But also the setting as a group. It's very important because we learn from each other. You feel a common goal between people, common drive and interest, and that is creating a special atmosphere. It seems bright, but you don't put that bright, right? Because it's you have to you will destroy the shape of the whole thing. Right? Just be moderate. La verdad es que pintar con gente ayuda a ver otras formas de hacer y otras visiones sobre la pintura que de forma, o sea, en el día a día no las tienes, ¿no? Porque no convives con otra gente que está en el mismo proceso que tú y tiene frustraciones parecidas y tiene problemas parecidos y esto aporta. When you look at her, you look in the shadow and you're trying to see the light. But when you try to figure out the color here, you have to look at over here. The rest right? of shadows. Okay. El dia a dia aquí a Menorca Pulsar, els primers dies hi ha unes rutines on la gent es lleva, menja una mica, xerren, fan les primeres tertúlies i després van a classe. Bueno, una rutina més de classe, però a partir del segon dia i així la gent es comença a fer les seves pandilles, es comencen a relacionar molt més entre ells, comencen a fer les seves festes de mitja tarda i ja tota la rutina es romp, que és el que cercam realment, que comencin a interrelacionar-se entre ells, comencin a xerrar de pintura, de coses que no són pintura, que comencin a intercanviar contactes, que comencin a fer feina entre ells
I, de fet, aquí han sortit amistats de per vida, han sortit relacions, ha sortit de tot, perquè la gent intima moltíssim, es compenetren molt. Són gent molt friqui del tema, són molt friquis de la pintura i es junten amb 15 persones més i amb el seu ídol a la mateixa taula cada dia, i d'allà surten moltíssimes coses, moltíssimes activitats, surten fins i tot exposicions entre alumnes. Jorge and Carlos put into Menorca Pulsar the energy, the love. We felt it, and we created with that atmosphere, in that atmosphere. And so this is going to be the experience that everyone takes home, will remember, cherish, and build on. And yeah, I'll never forget this. Me llevo muchas cosas porque realmente ha estado muy chulo. El workshop ha estado muy chulo, hemos aprendido mucho, Costa ha dado mucho, ha tenido mucho interés en que aprendiéramos y enseñar. Y a nivel técnico te llevas mucho. Y luego a nivel también de relación, pues también es muy chulo porque realmente convives todo el día con los otros pintores y se habla de pintura continuamente. Y también ha habido muy buena sintonía entre todos, por lo cual nos hemos pasado muy bien. Jo m'ha portat exactament el mateix que els alumnes, perquè jo me considero el primer alumne de l'empresa que han creat. El vaig crear per ser jo un alumne, de fet, i són relacions de per vida amb gent que ha vingut aquí, gent fantàstica. Després, l'oportunitat de conèixer artistes amb un nivell increïble, que després els coneixes en persona i encara és més increïble perquè sabós que són gent com tu, normals, gent que senzillament estan obsessionats a la pintura, que l'únic que volen és pintar en aquesta vida i han aconseguit un sostre tècnic que poden ensenyar i poden... Però al final són gent com tu, gent que viu obsessionada per la pintura, que ploren als museus, que en realitat el que vol fer és xerrar de pintura tot el dia. I li oferim això aquí, volem estar senzillament xerrant de pintura tot el dia i acaba la cosa que brinden tots amb vi i fan una festa